Bueno, Txell, Blanca, Tere, Alba, Thais, a veure si ho he entès bé. Demà, dissabte 17 de juny, hora indefinida, passarà alguna cosa i he de portar David, ja tinc la roba interior sexy. Alba, tinc les bambes. Cris, he trobat les mitges de rejilla. Què més? Els pantalons còmodes, Esther. Vale? També tinc per aquí, a veure, la tovallola suau. I ja tinc les xancles també. Què més? El biquini Elian el tinc. Me l'he comprat nou perquè el que tenia no m'agradava. Un biquini. També els accessoris de xapa i pintura, Montse. Tinc accessoris de xapa i pintura i també per treure'm, per si de cas, a veure què em fareu. I també tinc la foto de l'Eloi, que està... Aquest és el Pu, però la foto de l'Eloi està aquí sota. Pu, si ens hi veurà la foto de l'Eloi, surt. La foto de l'Eloi. Què més he de portar? Ui, ara això no es veu gaire bé. Així, vale. A veure què més tinc per aquí. Les calcetes blaves. Clara, crec que... Sí, les calcetes blaves, Clara, ja les tinc. El pepino del Pepe. No he trobat un pepino gaire dur, però tinc un pepino aquí. Va bé? Sí? Què més tinc? La llibreta i el boli que m'ha dit el Xavi. Tinc aquí. Llibreta i boli. I també... sí, també. Merche, no et preocupis, no hi ha cooperativa més... No seré més cooperativa que l'àrea de Guissona. Què més m'havíeu dit que havia de fer? No, Anna, la vergonya l'he tirat per la finestra. Ja està al carrer avall. Què passa, Pupusito? I no us preocupeu, Marina i Butxi, que tinc moltes ganes de passar-m'ho bé. I estic segura que valdrà la pena només per poder-vos veure tots junts. I tinc moltes ganes ja, estic molt nerviosa i són les 11 de la nit i ja no crec que pugui dormir tota la nit. I el Pupusito també, està molt nerviós. Vale? Pues ens veiem demà, no ara a les 12, demà pel matí.